saps? Que has d'estar connectat amb el centre, amb el teatre, amb les... Àries no. No vull àries. Doncs mira, per això el que haurem de fer... És... sí. Ja baixo. Detesto els àries. Amb un alt taló. Oh, quin gol! Sí. Si voleu canviar-ho tot i posar-ho clar, canviar-ho.